Mentrestant, el sector de la neteja continua en peu de guerra. Patronals i sindicats s'han vist avui al Tamip per intentar desconvocar la vaga dels dies 19, 20 i 26 d'aquest mes. Una reunió en la que no s'ha arribat a cap acord, un fet que ha dut a la Conselleria de Treball a convocar-los avui a hora baixa. El motiu del conflicte radica a l'impagament per part d'alguna de les empreses que operen a les illes dels triennis pactats.